Per mi, com a directora, és una satisfacció i una alegria obrir la porta de l'escola cada matí i donar la benvinguda als alumnes. Com a mestres i professors tenim la sort de poder ajudar els nens i nenes a créixer, acompanyar-los en el seu camí vital. We work with a teacher assistant every Tuesday afternoon. We love learning with them. Today, some groups are playing and the other ones are learning the subjects and the time. You have to start bouncing with both hands. Turn around, yes. El que ens agrada més del Dani és que sempre ens ensenya, però el que més li agrada és que estem contents. Qui vota que sí? Qui vota que no? Que li agrada estar amb nosaltres i a nosaltres ens agrada estar amb ell. Els professors ens ensenyen molt bé i ens deixen llibertat per expressar-nos. Aprenem rient i gràcies a això, a la nostra activitat, podrem crear un futur feliç. Ei, Oriol, com que has arribat tard avui? No t'ha demanat plaça al batxillerat. I llavors, quin batxillerat escolliràs? El científic. Hi ha el batxillerat científic perquè tens una motivació crida. Sí, bueno, vull fer la carrera de Medicina i és el camí més ràpid per arribar així. Doncs quina sort que estiguis tan segur de què fer, perquè jo estic indecisa. No sé si fer un batxillerat científic o un cicle de farmàcia. Un cicle de farmàcia està molt bé i el podries fer perfectament aquí a l'escola. I Marta, quin era aquell batxillerat que em vas dir que volies fer? El batxillerat social, ja que vull fer la carrera de magisteri i doncs per ser professor. Som una escola que fomentem l'acció tutorial i comptem amb un equip de professionals flexibles que ens adaptem a les necessitats i circumstàncies de l'alumnat i realitzem una atenció individualitzada per cada alumne. Vaig triar venir aquí i ara doncs, estic molt contenta perquè et tracten molt bé, aprens moltes coses i a més també es fan pràctiques amb els nens de l'escola. I el tracte és molt proper, o sigui, puc parlar amb un professor de tu a tu quasi bé com si fos un amic. La motivació, no? El canvi de xip, l'empenta que em van donar aquí va ser el que em va donar més ànims per seguir estudiant. És com una gran família que t'ajuda en tot, en els estudis, en la teva vida personal, i jo sempre estaré agraïda al tracte que he rebut. El cicle de farmàcia a l'Escola Ducem ja fa més de 15 anys que es fa, doncs estudien quins medicaments puc donar a una dona que està embarassada, o quina crema li puc donar a un nen que té una dermatitis atòpica, o quina cadira rosa li puc recomanar a un avi, no? O sigui, té una sèrie de mòduls molt professionals de cara que quan ells arribin a segon, que és quan hauran de fer les pràctiques, sigui en una farmàcia o en un hospital, se sentin preparats. De cara que siguin professionals, intentem que empreses externes certifiquin la seva formació, de manera que quan acabin el cicle, a part del títol pròpiament de farmàcia, tinguin títols addicionals que altres empreses acreditin i així incrementin el seu currículum. Realment això està donant els seus fruits, ja que ens trobem que molts alumnes de segon i quan acaben troben feina i això a nosaltres ens omple de satisfacció i realment li donem sentit tot aquest esforç que posem tot el professorat. L'Educem va ser el punt d'inflexió que a mi em va fer canviar una concepció de mi mateix. A tot el que he participat, l'Educem m'ha donat recolzament i he tingut sort i he arribat a guanyar molts premis. Vaig fer el canvi cap aquí, professors joves, ens s'apropaven a nosaltres, ens ajudaven en els aspectes personals, socials.